I Ports tenien una truja per fer porquets petits cada any, que la portàvem a manar a Molist, amb els meus germans i jo. Manar és anar-la a fer criar, perquè aquest s'embarrassés. Saps què vull dir? Per embarrassar-la, perquè no teníem berro nosaltres. Jo no tenia berro, la portàvem a Molist, amb una senalla amb blat de moro, i la portàvem allà. I com que érem canalles tots, ens deien, bueno, espereu una estona aquí fora, jugueu, i quan d'allò ja us la tornarem a donar. I llavors, quan havíem acabat de jugar, llavors ens la tornaven a donar. Sí, ells l'entraven cap a dins i la posaven al port, però nosaltres no veiem res. No, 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 ni pare, ni mare, ni ningú, ens donaven nosaltres sols i avall va. I tornàvem amb el porquet, perquè quan no creia, bueno, li passaven cotxes com passa ara. Com que no creia, llavors li ensenyàvem la senalla i anava seguint. Anava seguint i la tornàvem a passar. Compte que marxàvem, per exemple, amb he dinat al matí, amb he dinat, i tornàvem moltes vegades que era foscot, quasi bé. Tornàvem perquè anava tan a poc a poc, tan a poc a poc, que no la podíem fer córrer.